Primer, donar les gràcies a Los Ritmos de Rumba, perquè començar d'aquesta manera és molt i molt agradable. Moltes gràcies per donar-nos vida, eh? I després, doncs, d'explicar-vos el per què avui estem aquí. Per la CUP, una de les essències és fer carrer i fer carrer, i per tant creiem que també podem dir moltes coses des de sortir, des de fora de les institucions, i per tant hem escollit, doncs, un barri com és avui aquest, per també, doncs, explicar-nos i explicar-vos les nostres propostes. I ho hem fet d'aquesta manera també informal, perquè també creiem, doncs, que la lluita al carrer també s'ha de fer des de l'alegria, s'ha de fer des del bon humor, i per què no ajudar-nos, doncs, de la música, no?, per explicar-nos. Des de la CUP plantegem una sèrie de propostes que tenen com un fil en comú, que és parlar-vos realment no d'un programa electoral a l'ús, com si diguéssim un llistat de propostes, sinó el que nosaltres volem és que Reus tingui un projecte, i un projecte de ciutat. I és aquí, doncs, el nostre lema, que és en essència fer de Reus un municipi valent, i res més que això vol dir, doncs, recuperar sobiranies, que vol dir recuperar els nostres drets que ens han anat usurpant, posar, perquè també ens considerem una opció política feminista en tots els sentits, i per tant allò essencial per nosaltres també és posar al centre de les polítiques municipals les vides quotidianes de les persones i fer polítiques que donin resposta a aquelles necessitats bàsiques de les persones que hem anat perdent. Treballar, doncs, això, per tenir un futur i simplement per viure millor, i sobretot fer de Reus una ciutat habitable, una ciutat agradable, una ciutat amable per les persones. I per això avui, doncs, us parlarem de cultura, una cultura dinàmica, una cultura arrelada a la ciutat, una cultura que fugi d'aquests grans esdeveniments faraònics que no ens deixen cap mena de llegat a la ciutat. Us parlarem, perquè per nosaltres és molt important i creiem que és l'essència, també us parlarem de participació, de fer una ciutat participativa en què totes i tots hi tinguem, doncs, quelcom a dir a com dissenyar una ciutat, i per què no també d'una problemàtica que és, doncs, el dret, sobretot el dret a l'habitatge, i és per aquí on jo començaré. Fer-vos una mica de recordatori, que creiem que és important. A vegades les dades ens molesten, però són molt explícites. Mireu, parlant d'habitatge, us recordem que el 2017 els jutjats de Reus ni més ni menys hi van haver 502 ordres de desnonament, d'acord? A Reus tenim 4 parcs públics d'habitatge, però que només donen resposta a 160 famílies, una ciutat de més de 103.000 habitants. Nosaltres, una ciutat de Reus d'aquesta magnitud, doncs hauríem de tenir, com que hi ha molta demanda residencial, ni més ni menys que no 160 habitatges, n'hauríem de tenir entre 4.000 i 7.500 habitatges públics. Però allò més greu és que també tenim unes entitats bancàries, uns bancs, en els quals, doncs, ara per ara l'Ajuntament de Reus li tenen com a por, que tenen en les seves mans fins quasi 1.000 pisos buits que no posen a disposició a les necessitats de les persones de Reus. Per tant, són unes dades que a vegades és important recordar, perquè dibuixen i notifiquen, doncs, el que és aquesta alarma social que tenim a l'hora d'accedir a aquest dret a l'habitatge. És un dret que no ha estat en absolut una prioritat pel govern actual, i és així que és la CUP les que hem posat a centre de debat aquesta problemàtica a l'entorn de l'habitatge, a l'entorn de la pobresa energètica.
fins al punt, que això sí que és de molta, molta, molta hipocresia, que avui, ahir, surtin titulars als mitjans de comunicació per part del govern en què es digui que l'habitatge de Reus fa, hi ha una alta demanda social i que els pisos de l'Ajuntament de Reus que proporciona per allotjament social estan plens. Repetim, això és una gran hipocresia, perquè anunciar un titular així doncs vol dir que no hi ha cap mena de respecte amb totes aquelles famílies oblidades, aquelles famílies que només se'ls dona 3-4 nits de pensió i que a més no se'ls dona una resposta total al dret al sostre, perquè totes i tots sabem que el dret a la llar, el dret a tenir un sostre, és imprescindible per poder gaudir d'altres àmbits de la vida. I a la ciutat de Reus això no ho tenim en absolut. També creiem que una opció molt hipòcrita és perquè quan responen i es diu que sí que falten residències, creiem que també és de gran hipocresia respondre en aquesta demanda dient doncs, que ja construirem obra nova, nous pisos nous. Sabeu quant pot costar, per exemple, una edificació d'obra nova de pisos nous a la ciutat? Simplement un bloc de 4 plantes de pisos seria una despesa inassumible per l'Ajuntament de Reus, perquè una obra nova, un pis de 4 plantes, un edifici de 4 plantes, ens costaria al voltant de 2 milions d'euros. I en canvi, per l'altre costat, no denunciem aquelles actuacions de certes associacions de veïns que es dediquen a tapiar les portes de certs edificis vells i que el que fa això és degradar totalment els barris d'una ciutat. Perquè si el que féssim fos rehabilitar tots aquests edificis en els quals hi poguéssim donar vida, aquests edificis antics, hi hauria una sèrie de conseqüències que el que faria és realment senzill d'això, que és que les persones poguessin viure al nostre barri. No donar resposta, no rehabilitar aquestes edificacions degrada totalment doncs això, la vida d'un barri. Per què? Perquè si la gent no viu al barri, tampoc hi ha possibilitat d'incentivar el comerç. Fa que molta gent gran s'hagi de quedar al barri per falta de mobilitat, però que tampoc puguin accedir als seus serveis bàsics. Fa que moltes famílies joves també marxin d'aquell barri perquè no tenen aquestes necessitats de comerç, de serveis, se'n vagin a un altre barri, i fins i tot, com passa en molts barris de la ciutat, fins i tot hi hagi tancament d'escoles. Per tant, el fet de valorar l'habitatge no és una qüestió de posar en bons i dolents les persones a l'hora de qüestionar el dret a l'habitatge, sinó el que ha de ser d'una vegada per totes és que hem de posar l'habitatge com una qüestió de ciutat. Una qüestió de ciutat en què totes les persones tinguin dret a dir la seva. Però no perquè hàgim de fer front aquesta dualitat de dir no, hem de fer front a les ocupacions, hem de fer front... No, és que l'habitatge també és una qüestió que abarca molts àmbits. Perquè dintre d'aquests extrems també hem de parlar de per què les persones joves tampoc poden viure de lloguer perquè els lloguers són excessivament alts. Per tant, d'una vegada per totes hem de posar aquesta qüestió dins d'un entorn, d'una taula en què no només l'administració hi pugui dir, sinó les persones que defensen el dret a l'habitatge també hi puguin dir, la gent jove també hi puguin dir, els propietaris de pisos també hi puguin dir, i que hi hagi realment una sèrie de debat en què tots els agents a l'entorn d'aquest aspecte puguem dir la nostra. Crear doncs això, un Consell Municipal de l'Habitatge on tots aquests agents hi puguin ser presents. Fer, per què no, una taula de negociació, i això seria molt simple, una taula de negociació entre la cambra de la propietat, sí? Els propietaris,
els agents, els col·legis d'agents immobiliaris, per tal d'una cosa molt senzilla, de marcar, per què no, uns màxims i mínims de lloguer adaptats a la renda familiar de cada família. D'acord? Perquè també us recordarem que és molt important, i a més està dit per Nacions Unides, que les famílies no hem de dedicar més d'un 30% dels ingressos de la unitat familiar a l'habitatge. Quantes persones de les que estem aquí dediquem menys d'un 30% al pagament de les nostres llars? Sense parlar doncs, també de la vulnerabilitat, no només de l'accés a l'habitatge, sinó del que suposa els subministraments. La pobresa energètica que també estem patint, també dades del 2018, hi ha hagut la tramitació d'urgència de 600 informes de vulnerabilitat per aturar tall de subministrament. I per l'altre cantó, les administracions públiques no practiquen allò que es diu el principi de precaució, que sempre s'ha d'informar abans d'aquelles famílies vulnerables perquè se'ls talli la llum i l'aigua. Per tant, necessitem prendre unes mesures dràstiques per tal de garantir l'habitatge i el subministrament a totes les famílies, però ho hem de fer d'una manera clara, d'una manera honesta i, per tant, com no, seguint amb el nostre lema, d'una manera valenta. Per tant, reivindiquem això, no és res més que reivindicar la nostra sobirania de persones ciutadanes, de reivindicar els nostres drets, perquè això també ho hem de tenir en compte, se'ns demanen les obligacions, però allò que trobem a faltar és que els nostres drets siguin reconeguts. Esperem que aquestes dades us hagin obert els ulls i si voleu també més informació, doncs estem obertes doncs, a explicar-vos més coses. I gràcies per escoltar-me. Gràcies.